Momento drama. Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Deixem Zueros enrere i tornem als paisatges d'oliveres. Ens dirigim a Priego de Córdoba, un altre dels pobles que teníem anotat a la ruta. Per arribar-hi, travessem les Angostures per endinsar-nos a la serralada subbètica. Estem a Priego de Córdoba, al bar al Pavellón, que està davant del pavellón. I anem a prendre... No té pèrdua. Hem decidit dinar fora, hi ha la tele superalta. Anem a veure què direm. Comencem bé, amb la tapa que regalen per mullar pa, per sucar pa. Això són flamenquines, un flamenquín amb patates. Que és un rotllo Sí, és un rotllo de llom. vedella o llom farcit amb formatge, carn i no sé què. I pernil, no? Sí, clar. I això no cal presentació. Això no cal presentar-ho. Això són mitges racions, I per acabar, unes alites de pollastre amb un tomàquet que té una pinta. Això no són alites, aquests són moblivis, És el moblillo de l'alita, però és tot. Sensacional, El bacallà... Molt bueno. la Tot marina. molt bo, Priego de Córdoba té un interessant passat històric. Havia arribat a tenir més de 40 molins d'aigua i una indústria tèxtil molt pròspera i que continua sent un pilar important de la seva economia avui dia, junt amb l'oli de denominació d'origen protegida. L'antic escorxador i carnisseries reals. És un espai museïtzat, però fins a les 5 no obren. No crec que el veiem. Això d'aquí sota és l'horta de les infantes, el huerto de les infantes. Un jardí, un parc, que no sé si hi anirem. Molt avall. Està molt avall, com diuen Xavier, però hi ha ascensor. Ja ens ho pensarem. Doncs baixem. I després ja pujarem. Déu-n'hi-do, quants pisos? Aquest jardí està documentat des del 1550. L'estanc està alimentat per les aigües de la Font del Rei i en aquest espai es va celebrar durant uns quants anys del segle passat el Festival Internacional de Música, Teatre i Dansa. Després va restar abandonat i encara conserva un cert aire decadent. Per cert, hi ha llegendes que parlen de passadissos secrets i tresors amagats. Potser haurem d'investigar-ho en un altre viatge. El castell és una antiga fortalesa àrab de caràcter militar. L'entrada val 1,5 €, però a l'hora que hi anem està tancat.
A la ciutat hi trobem uns quants edificis, sobretot esglésies, d'estil barroc, però amb uns horaris, diguem-ne, complicats. El barri de la Villa, a Priego de Córdoba, és el més bonic que podeu visitar per aquí i que no té horari, perquè l'església té un horari molt específic, ja heu vist la foto. Diuen que és el bressol del barroc andalús, però no la podem veure. El castell també fins a les 5 no obren, etc. O sigui que passejarem per aquí i anirem cap a una altra nova destinació. Això és ben bé com un laberint. Estem al racó del petó. Per tant, toca pensar un petó. ¡Qué bonito que ha quedado! Tenemos agua fría, chubaqueros y paraguas. Queso de cabra. Ara serà que està obert. Hem de comprar alguna cosa. Cada barrita lleva un sabor diferente, pero esto no es grasa animal, ¿eh? Te voy a decir que es almendra, cacao, Vaig mantecao para que te hagas la... Pruébalo. canela. Espérate. Després de provar-ho, no podem deixar de comprar un assortit de turrolate per a la família i unes patates amb sal de l'Himalaya. El barri de la Villa és xulíssim. És l'antiga juderia? Sí, Com es diu en català, juderia? juderia. Juderia? Juderia. No, es diu d'una altra manera. Barri dels jueus. El barri jueu, això. Barri jueu. El coll jueu. Plaça San Antonio. Ahí está. Ya está. ¿Y la rotonda? Aquí, aquí. La alcantarilla. La rotonda. Debe estar ahí la plaza. Aquí, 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 cariño. Ay, Dios mío. La plaza. Oh, qué bonita. Qué chula, ¿eh? Ajá. M'he aparcat aquí, que estem molt a prop del centre, però no per dormir, evidentment. Ara anem cap a un altre lloc. El que passa que l'accés a un auto gran el veig complicat. Nosaltres ens ha ficat per algun carreró que déu-n'hi-do. Vinga, continuem. Som-hi, truites, marxem ja de Priego de Córdoba. Hem deixat moltes coses per veure, però vaja, ens ha agradat força. El barri que... El barri, sí, el barri de la Villa, el barri de la Villa. Molt xulo. Vinga, continuem. Continuem ruta fins al Alcázar del Rei, on pernoctarem a una àrea privada i visitarem el seu castell. Però això serà la propera setmana. No oblideu subscriure-us si encara no ho heu fet. I just pick a train and hop on board and race forward, pedal to the floor. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time, sit and watch the world go by.
'cause usually I